Evangeli de Lluc, capítol 17, versets del 20 al 37. La vinguda del regne. Una vegada els fariseus li preguntaven quan estableix Déu el seu regnat. Jesús els va respondre dient: Déu no estableix pas el seu regnat d'una manera espectacular. Tampoc no diran: guaiteu-lo aquí o allí. No. Mireu, la sobirania de Déu es juga en el vostre cor. I va dir als seus deixebles: vindran dies que us delireu per veure ni que sigui un sol dia del Fill de l'Home, i no el veureu. Llavors us diran: guaiteu-lo allí, o bé, guaiteu-lo aquí. No hi anéssiu pas, ni el seguíssiu, perquè tal i com el llampec esclata i brilla de cap a cap de l'horitzó, així serà el Fill de l'Home en el seu dia. Però primer cal que pateixi molt i que sigui rebutjat per aquesta mena de gent. Els dies del Fill de l'Home passarà com el temps de Noè, igual. Menjaven, bevien, es casaven fins al dia que Noè entrà a l'arca i vingué el diluvi i els va negar tots. I fa o no fa, quan passava el temps de Lot, menjaven i bevien, compraven i venien, plantaven i construïen. Però el dia que Lot va sortir de Sodoma, va ploure del cel foc i sofre i acabar amb tothom. Així passarà el dia que el Fill de l'Home es revelarà. Aquell dia, el qui es trobi al terrat i tingui els seus estris a la casa, que no hi vagi pas a recollir-los. Igualment, el que sigui al camp, que no torni cap enrere. Penseu en la muller de Lot. El qui cerqui de conservar la seva vida la perdrà. En canvi, el qui la perdi, la conservarà. Us dic que aquella nit seran dos al mateix llit, s'enduran l'un i deixaran l'altre. N'hi haurà dues molent plegades, s'enduran l'una i deixaran l'altra. Llavors n'hi haurà dos al camp, s'enduran l'un i deixaran l'altre. Llavors li diuen: on, Senyor? Ell els respongué: on hi haurà el cos, allí aplegaran també els voltors.